Muchas gracias. Muchas gracias, Shuf TV, مباشرة معكم من برشلونة وبالضبط بمؤسسات ابن بطوطة للنقل مباشر للقاء الذي تقوم به مؤسسة ابن بطوطة حول موضوع الوضع التعليمي للشباب من أصل مغربي. هذا اللقاء يتم بحضور قناصلات جهة كاتالونيا وبالضبط القنصل العام بالمملكة المغربية ببرشلونة والقنصل العام بالمملكة المغربية بخيرونة والعديد من وسائل الإعلام الإسبانية. Con Cataluña, el sistema educativo, una evaluación del sistema educativo de los hijos de los marroquíes en Cataluña. Pues parlo en catalán también, ¿no? Sí. Pero como me han dicho que estaba Antena 3, digo, bueno, yo ya me. Entonces, como os decía, aquí es un estudio FED. Pels fills, pel sistema educatiu, per veure, analitzar, estudiar, avaluar el sistema educatiu dels fills dels marroquins a Catalunya, i la veritat és que hi ha unes dades sorprenents. Dades sorprenents, en tot cas al final, si voleu, fem un anàlisi de tot el que hagin vist i que ens hagi explicat l'Adrià, però en línies generals hi ha dues dades molt potents. No? Una és l'enorme fracàs escolar dels fills dels marroquins a Catalunya, que és el doble dels autòctons, el qual és preocupant, i l'altra és més positiva, que és que les noies d'origen marroquí acaben els estudis en un percentatge precisament el doble que els nois d'origen marroquí. Per tant, aquesta última dada que us deia em sembla important perquè sortim una mica d'allò que està passant en altres països europeus com França aquests dies, que hi ha un debat sobre la religió i sobre que els musulmans no deixen que les seves filles acabin els estudis per motius religiosos. Això a Catalunya no ho tenim. Afortunadament el sistema educatiu català ha funcionat perfectament en aquest sentit. És cert que va haver-hi un moment i encara recordo la trucada de la consellera Rigau en el seu moment, en el que em demanava, em deia, escolta'm, si ahir l'hauríem de consensuar amb unes noies que els seus pares no volen que vagin a l'escola si no és amb mocador, i hi ha professors que no volen que vagin amb mocador. La decisió que van prendre és que no era tan important el mocador de les noies, sinó l'important era que poguessin acabar els seus estudis amb mocador o sense mocador. I la mostra d'avui és aquesta, que trenca sobre que les filles dels musulmans no acaben els estudis, etc. Tot el contrari. A Catalunya hi acaben i arriben, de fet amb uns percentatges, com veurem ara, molt importants. I això a mi em sembla que són dades que hauríem de tenir molt en compte. Després dir també que estem parlant d'un col·lectiu molt jove, un col·lectiu que és el més jove de tota la immigració que hi ha a Catalunya, ens ho comentarà també l'Adrià, i bueno, jo ho deixaria aquí, en tot cas després i l'Adrià ha explicat totes les dades, doncs faré una altra intervenció una mica per explicar-vos des del nostre punt de vista, des de la Fundació, quines són les propostes que s'haurien de fer per reduir o per acabar amb aquest fracàs escolar i si som optimistes o no en aquesta qüestió i com veiem el futur a Catalunya. Doncs moltes gràcies, senyora cònsul general de Marrocos en Tarragona, per favor, per aquí delante. Salud al Bisri. Te veu també. Sí, és l'amplificador, eh? Això és l'altaveu, eh? Jo això sí que no en sé, per tant no sé com es fa, això. És l'altaveu. Sí, sí. Jo crec que no és necessari que hi hagi amplificació per la quantitat de gent que som aquí. Bueno, com voleu, jo no...
Señora cónsul, bienvenida, bienvenida. Es un placer tenerla aquí a casa nuestra. Y explicaba que la vuestra presencia, digamos, explica la importancia que había donado al tema del sistema educativo a Cataluña. Por tanto, agradecemos la vuestra presencia avui aquí. També vindrà una persona, però més endavant, perquè ha perdut l'avió, que és el pintar. Arribarà més tard allà cap a l'entrevista. És una persona que ve del Ministeri dels Marroquins a l'Estranger, Ministeri de la Comunitat Marroquí. I m'interessava també molt que ells poguessin venir, perquè fa uns anys que varen veure des de la Fundació Batuta que el Ministeri de la Comunitat Marroquí sortia, diguem-ne, dels estàndards de tota la vida, que era doncs, donar suport a les classes d'àrab, pels fills de marroquins a l'estranger, etc. Per primera vegada, i suposo que veient una mica el que estava passant a Europa amb tots els joves d'origen marroquí i tal, bueno, vam pensar que seria important doncs, donar suport a les classes, al reforç escolar. I va ser aquella convocatòria que va treure el Ministeri en la que nosaltres ens vam presentar i a partir d'aquí va sortir el projecte amb Aitona i Seròs, els dos municipis que com heu vist segur i avui demà veure molts mitjans que surten sobre el model que expliquem allà d'Aitona, un model en el que la cònsul també va assistir, la cònsul de Salou Bixiri, perquè li correspon amb ella en aquella zona, ella és cònsul general de Tarragona, Lleida i Zaragoza. I per tant, bueno, és un model que ens sembla molt important, és un model únic, pensem que és un model Ibn Battuta, en el sentit de que són les noies d'origen marroquí que han arribat al batxillerat o a la universitat, són les que fan les classes dels més petits, els més joves. Són un referent, elles són les que coneixen realment la cultura del nen, saben com dirigir-se amb ells, saben com pensa la seva família i és un model que està funcionant, perquè per mi veure si funciona o no és parlar amb els professors, i quan hem parlat amb els professors i els directors dels centres, tots ens diuen que ha estat molt satisfactòria l'experiència, que els nanos que han fet precisament aquest suport escolar són els que estan avui al batxillerat o a la universitat i això vol dir que l'èxit escolar doncs, està arribant. Per tant, el que demanaríem, això ja ho farem amb la proposta, és que això no quedés només aquí a Aitona i a Seròs, sinó que es pogués estendre a tot arreu. Per tant, escolteu, moltes gràcies com us deia i dono la paraula a l'Adrià perquè ens expliqui l'informe. No vull deixar de donar les gràcies al Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu de la Generalitat de Catalunya perquè ells ens han ajudat molt a obtenir aquestes dades per primera vegada i també doncs, a la Secretaria d'Immigració de la Generalitat perquè aquest projecte que tenim ara ja no és un projecte només amb el Marroc, efectivament, sinó també amb la Secretaria d'Immigració de la Generalitat. Tot i que ens agradaria que això no fos al final la Secretaria d'Immigració qui donés suport a això, sinó que fos la mateixa Conselleria d'Educació, perquè això voldria dir la normalitat de que aquests nanos no són immigrants, sinó que són fills i filles catalans i catalanes, i per tant ciutadans i ciutadanes de català. Endavant, Adrià, sisplau. Bon dia, moltes gràcies. Bé, seguidament us mostraré alguns detalls de l'estudi que hem dut a terme. Després, en acabar, podem respondre a qualsevol pregunta concreta. Perquè sapiguem una mica l'enfoc que tindré, jo soc sociòleg, i això vol dir que ens centraré més en algunes coses que en unes altres, segurament, simplement com a context. Llavors, per començar, quin era l'objectiu de l'estudi un cop ens hem posat a treballar en ell? No? Les preguntes que teníem era veure quin era el recorregut acadèmic dels joves d'origen marroquí, que són, com he dit,
als fills de marroquins, també el fracàs i l'èxit escolar d'aquest col·lectiu en conjunt, així com veure quins factors extraeducatius o fins i tot educatius són els que condicionen aquest tipus de resultats, tant d'èxit com de fracàs. I finalment també volíem veure la situació laboral, que és un punt que no hi entrarem massa, però que també s'ha estudiat en aquest informe. Les fonts que hem consultat per fer l'informe són aquestes, són bàsicament dades públiques o dades cedides per òrgans com el Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu o l'enquesta de la joventut del Departament de Joventut, i ens hem basat en aquestes, en tot el creuament d'aquestes dades, i la principal novetat respecte d'altres estudis és que hem tingut molt en compte la dimensió de nacionalitat i fins i tot de descendents de nacionalitat, no? Per poder dur a terme aquest posterior anàlisi i poder veure quines són les variables que més afecten tant en positiu com en negatiu. Vale, ara passem a veure algunes de les conclusions que hem extret d'aquest estudi. Són moltes més, però al final, com tot, no, s'ha de sintetitzar, i hem volgut posar l'èmfasi en aquelles que ens han semblat més destacades, no? El primer, com comentava el Mohamed, que es tracta del col·lectiu més jove de Catalunya, no? Això pot semblar que no és important, però tinguent en compte que vivim en una societat que envelleix progressivament cada vegada més i que la piràmide demogràfica és com és, això és molt important i segurament planteja qüestions d'aquest tipus, no? Aquí, com podem veure, els puntets negres que tenim seria la mitjana, i la línia marró clar seria la població marroquí. Podem veure com hi ha una sèrie d'edats que estan molt sobredimensionades en el cas de marroquins, que no en el cas d'autòctons. Curiós és el cas de 10 o 14 anys, que això portaria segurament a un estudi en si mateix de per què en aquest cas és més baixa la població marroquí que la mitjana, però tota la resta de seccions joves són molt més significatives dintre de la població marroquí. Vale. Després, un dels factors més importants i que s'ha de tenir més en compte en aquest estudi és el tema del fracàs escolar. Perquè el que hem vist és que el col·lectiu marroquí té un fracàs escolar que és del doble que el col·lectiu autòcton, no? Llavors, el tema del fracàs escolar té moltes maneres de veure-ho, però en qualsevol dels angles que ho agafem sempre és del doble. Llavors, això és una dada que s'ha de tenir en compte i és una dada que s'ha de treballar activament en solucionar. I això tinguent en compte que no partim d'un fracàs escolar baix en els autòctons. A Espanya i Catalunya tenen un fracàs escolar que són significativament alts en comparació amb la Unió Europea. Llavors, no podem relaxar-nos tenint en compte que tenim una part de la població que encara dobla aquest fracàs escolar, que ja és molt alt en si mateix, no? Llavors, per fer-lo hem avaluat, hem creat aquest indicador sintètic que ens permet veure el fracàs escolar com un continu, no com una cosa binària que a vegades et pot portar equívoc o fins i tot pot ser una mica difícil de conceptualitzar més enllà del sí, no? I hem vist com en qualsevol dels casos els marroquins, també els estrangers, però més els marroquins, tenen un fracàs escolar molt més gran, no? Arribant a un 60% a aquests marroquins, quan en els locals és un 30%. Vale, llavors, una dada en positiu, no? Perquè sembla que només parlem en negatiu, i de fet ara venen algunes variables que són en positiu, és que les notes milloren si l'escolarització es produeix abans, no? Si l'alumne arriba a una edat molt primerenca, aquestes notes milloraran i probablement tinguem més èxit en aquests alumnes.